Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, dimecres 20 de gener, el ple de l'Ajuntament de Tarragona ha pres coneixement oficial aquest matí de la renúncia de Rubén Viñuales com a regidor del consistori. Una renúncia anunciada ja públicament a finals de l'any passat, el passat 29 de desembre. Senyor Rubén Viñuales, bon dia. Molt bon dia, Ricard. Bon dia i benvingut al programa. Quin sentiment l'acompanya avui, en què d'alguna manera ja formalment deixa de ser regidor de l'Ajuntament de Tarragona? El primer d'agraïment, no?, de tots aquests anys, d'haver pogut treballar per Tarragona, a la meva ciutat. No hi ha un honor més gran, no?, que treballar per la teva ciutat, però també d'il·lusió, de moltíssima il·lusió, per formar part del projecte socialista, del projecte del Salvador Illa, i sobretot perquè ara podrem portar a Tarragona al Parlament. No només jo, jo crec que aquesta vegada hi ha un munt de gent, no?, de Tarragona allà, i crec que poder ajudar a Tarragona i a tota la província, que hem estat molt temps oblidat, no?, com a província, allà al Parlament, crec que és un projecte que fa moltíssima il·lusió. Vostè marxa de Ciutadans perquè veu el partit en descomposició? No, perquè a mi al final guanyar o perdre no és l'important, no? Jo crec que tu pots perdre, però siguent fidel als teus principis, no? I jo crec que Ciutadans, doncs, ja fa massa temps que no era el partit que jo em vaig afiliar. Tu has d'entendre, jo em vaig afiliar fa 9 anys a Ciutadans, és la primera vegada que em vaig afiliar a un partit, i era un partit que els seus estatuts ficava fins i tot que era de centre-esquerra i socialdemòcrata, no?, literalment. Vaig afiliar a un partit socialdemòcrata i actualment continuo per sort a un partit socialdemòcrata. Però vostè se'n va al PSC i, de manera paral·lela, una companya seva de Ciutadans, també tarragonina, Lorena Roldán, se'n va al Partit Popular. Això significa que Ciutadans ha estat com una mena d'artefacte polític durant uns quants anys, que s'ha utilitzat i que ara, doncs, un se'n va al PSC, com vostè, un altre se'n va al PP, no, i entre tots se'l volen carregar? No, al final no hi ha cap voluntat de carregar-se res, no? Al final, jo crec que les... Però ha estat útil durant un temps i ara ja no és útil? Home, jo sempre diré, i ho he dit públicament, de que Ciutadans era absolutament necessari quan va néixer. I ara ja no. És que ja no és el projecte que ells en un principi van dir. Jo al final crec que aquesta lluita contra el nacionalisme, no?, aquesta lluita contra la corrupció, aquesta lluita al final per intentar generar convivència sense generar crispació constant, crec que és la fita que Catalunya necessita la gent, no? Un projecte il·lusionant, un projecte integrador, un projecte que no aixequi murs. I sincerament, i li dic de tot cor, crec que el partit del PSC i amb Salvador Illa crec que representa al final aquesta opció real i plausible de que realment es pot conviure a Catalunya. Ha parlat, per cert, amb Lorena Roldán en aquests últims dies? Sí, vaig parlar, sí. I què s'han dit? Bueno, perquè es veuran, potser es veuen a les cadires del Parlament enfrontats. Bueno, al final jo crec que la política, aquesta idea, com deia abans, no?, de confrontació, al final ella és una persona, igual que la resta de companys i companyes de plenari o del Parlament, si arriba el moment, són persones que tenen les seves idees i que les volen defensar, entenc, de la manera més justa, no? No són contrincants o adversaris, són persones d'un altre partit, no? Crec que això també és una d'aquestes coses que hem de començar a treballar, no?, de dir, escolti, jo no vull confrontar amb vostè, vull confrontar en tot cas idees, no?, projectes, idees, però no persones, no blocs. Crec que això és una cosa important. Amb Lorena sí que vaig parlar, quan va sortir el meu, no?, el dia següent va sortir el d'ella, li vaig dir, home, m'ho podries haver dit alguna cosa. No s'han coordinat gaire, eh? No. O potser sí que es van coordinar, no, per donar a entendre que el partit estava en descomposició. Ja sé que us encantaria el món periodístic pensar que hi ha aquesta confabulació. No, tot el contrari. Al final ella va prendre la seva decisió i va ser el dia següent, no?, ni molt menys. I al final, et dic, les raons de Lorena són de Lorena. Jo sé les meves, estic profundament convençut de la passa que he donat, profundament. Cada dia que passa, i ara ja han passat uns dies, estic més content. Em sento plenament integrat amb els companys i companyes del PSC. Ja tenia molts amics, i sobretot jo em quedo amb la frase que m'han dit moltes de les companyes, no?, i companys, que és que he tornat a casa, no?, que mai... Però vostè havia estat alguna vegada al PSC? No, però tothom sap que jo votava socialista, i per això m'agrada, no?, quan em diuen això, perquè es fixen en quin tipus de política he volgut fer, no?, dintre del meu petit
àmbit d'actuació, òbviament, que no sóc ningú, no? Però dintre del meu àmbit d'actuació sempre he intentat aquesta via moderada, aquesta via de diàleg, aquesta via també de ferma defensa de la Constitució, que això és, òbviament, el PSC és un partit constitucionalista, però que crec que això no significa ni molt menys que hàgim de dir que els altres ja són dolents o que els altres ja no hem de parlar, no? Jo crec que aquest és el projecte que realment pot ajudar a Catalunya a superar 10 anys de procés. Hi ha moltíssima gent, i no només no independentistes, molts amics meus independentistes estan farts del procés, farts, estan cansats, són 10 anys perduts. Ens avança Madrid, ens ha avançat, València està a puntet, i crec que estem perdent masses oportunitats, no? Ara tenim el tema dels projectes europeus, que és un tema cabdal per la recuperació econòmica. El País Basc ha presentat més de 500 i pico projectes ja, i nosaltres de moment pues, ni està ni se l'espera, no? I aquestes són les coses reals, no? Ha fet aquest pas del que diu que se sent tan satisfet per la frustració que va sentir fa un any i mig en no poder arribar a l'alcaldia? És a dir, per la frustració dels resultats electorals de Ciutadans? No, perquè al final, si vostès fixen els resultats, aquí a Tarragona vam ser dels que vam estar bastant bé. Sí, però vostè tenia unes expectatives clares d'arribar al primer i de guanyar l'alcaldia. Qui es presenti a alcalde i no es presenti per guanyar, que es marxi cap a casa. Que es marxi cap a casa. Tot. Per això li ha suposat una frustració afegida en aquest any i mig? La veritat que no. La veritat, li haig de ser sincer, no. Al final, el de guanyar o perdre és relatiu i no és relatiu. Guanya el que guanya, no? Però el senyor Ricomà no va guanyar les eleccions, per exemple, i és alcalde, no? Per tant, el de guanyar estarà amb mi, que pot ser relatiu. El que sí li dic és que a mi, personalment, no em va generar una frustració. Al final, si els votants no te voten en massa, són per molts motius, però el principal has de ser tu. Has de ser tu el que faci aquest exercici d'autoexigència, no? De dir què hem fet o què no hem fet. Escolta, que el moment del partit a nivell nacional no acompanyava, és que és igual. Al final aquí, i jo que sempre he estat molt, molt defensor de la política municipal, que és un tema que el PSC valora absolutament, i això crec que també és una de les seves grans forces, juntament amb la força de les agrupacions, federacions, no? Al final aquest poder local, aquest poder territorial, jo com les donava sempre d'això de defensar, si no ha hagut tan bon resultat, doncs és part de culpa meva, òbviament, però no em va generar frustració. El que em va generar són ganes de continuar treballant per Tarragona, igual que les tinc ara, no? Per Tarragona i per tota la província. Ja ha volgut arribar a l'alcaldia a través d'una moció de censura? Miri, la moció de censura és un instrument legal, és un instrument establert per intentar millorar la vida de les persones quan hi ha majories polítiques, no? A Tarragona s'intenta parlar per uns molt d'això, però és molt curiós perquè parlen de globus sonda, tal. Escolti, mira, si vol que parlem de converses de cafè, doncs que parli el senyor Nadal. Jo crec que és més una estratègia, no? Veu que no té cap tipus de rellevància, veu que no li fan cas ni a l'equip de govern ni ningú, veu que no té partit, veu que no té grup, i l'únic que fa doncs, és intentar pues, sortir a les portades. Però vostè, no? Va sondejar altres formacions polítiques i altres regidors per intentar una moció de censura contra Pau Ricomà? Tota persona que formi part d'un plenari que vegi aquest govern del senyor Ricomà, que fa aigües. Normalment, a partir dels 2 anys de govern, de canvi de govern, és quan comencen les crítiques. Amb el senyor Ricomà no s'esperen ni un any. La gent que el va votar, i veu que això no tira, no? Li torno a dir, és la nostra obligació, o la meva era també com a membre del plenari, d'intentar buscar millorar aquest govern. Però no només meva, li puc assegurar, de tots. D'aquí a lo que ell vol fer veure que va ser tota una trama i tal. I vostè anava com a alcalde? No, és que no és... Com, anem a veure, com pot pensar-se algú que ja s'està parlant d'alcaldes o alcaldesses? El més lògic seria que fos el PSC, no? Que és el partit més votat. Però podria impulsar-lo Ciutadans, vostè? I podria ser que al sortir d'aquí me caigui un raig i adeu Viñuales. Escolti, els futuribles i hipotètics jo els deixo per la premsa rosa. Molts dels seus votants, senyor Viñuales, podien entendre fins a cert punt, crec, deixar Ciutadans, perquè les desavinences amb el partit ja havien aflorat en els darrers temps i vostè tampoc no se n'havia amagat. Però potser no s'entén tant el pas al PSC en el mateix dia. Això no és un canvi de camisa en tota regla? Sí, no, això... No, la veritat que no. I li dic per què. El primer de tot és que l'opinió, no, dels votants, jo no conec els prop de 9.000 votants, no, de les últimes municipals, però sí que conec a moltíssima gent, no, òbviament que ens va votar i afiliats. L'opinió de la majoria va ser bona.
el canvi de partit no significa canvi d'ideologia, en el meu cas, a diferència d'altres casos. I això és el que ha fet que s'entengui molt, moltíssim. Com m'hagi tractat a mi, Ciutadans o no, és el menys important. Jo no perdré ara, ni demà, ni passat demà, ni un minut en parlar de malament de Ciutadans. Jo només puc tenir paraules bones dels meus companys i companyes d'aquests anys, i si hi ha hagut desavinences, que són públiques i notòries, doncs he defensat algunes públicament, perquè han estat públiques, i altres a nivell intern, i així quedaran, no? El que sí que crec és que em toca, de manera ferma, defensar el perquè d'aquest projecte socialista, que sí que crec que és el projecte que pot portar al final a Catalunya convivència, futur, progrés, i si em permet emular una mica les paraules del Miquel Iceta, aquesta Catalunya triomfant, no? que tots volem. Jo no vull anar per la resta d'Espanya i quan me pregunti la gent què, com estàs en Catalunya, com si vingués d'un enterro, m'entens? Jo el que vull és que em diguin, hòstia, aneu bé a Catalunya, eh? Això és el que vull recuperar, no? I això és en el que estem treballant. Se sent que forma part d'alguna manera de l'opa hostil que el Partit dels Socialistes està llançant a Ciutadans per quedar-se amb tot l'electorat del 2017. Recordem als oients que el 2017, en les últimes eleccions al Parlament, el partit més votat va ser Ciutadans. Vostè se sent que forma part d'aquesta estratègia, d'aquesta operació per arreplegar el vot constitucionalista? No, la veritat que no. No. Jo crec que al final les persones que donen un pas com aquest ho han de fer d'una manera conscient, d'una manera fins i tot conceptual, filosòfica, no? De dir, no, escolta, és el canvi que vull, realment, no per mi, sinó per tots, no? Per les meves filles, etc. No? Moltíssima gent donarà aquest pas que he donat jo, moltíssima, moltíssima ho ha fet, i moltíssima més ho farà, això ja li puc dir, però al final sí que és veritat que a vegades, doncs, si tu tens una mica més de visió pública, doncs potser això sí que arriba més gent, no? Però és absolutament fals que això és una estratègia predeterminada i premeditada per... No, al final el vot de Ciutadans, la gent que deixi de votar Ciutadans ho deixarà de votar bàsicament perquè ja no convenç el projecte, no? Però igual que hi ha un efecte Illa, ja pot haver-hi un efecte Viñuales a Tarragona? Massa importància en dona vostè, senyor Laoz, massa importància. Jo l'únic que puc fer és el que ha fet sempre, que és treballar... Però fins ara ha representat Ciutadans i, per tant, una part d'aquest efecte sí que el pot arrossegar, no? En les eleccions m'imagino que el fitxen per això, entre d'altres motius. Home, vull creure que em fitxen per altres motius, no? Que em fitxen per la capacitat de treball, no? I pel que representa, no? Pues no sé, això ho hauria de preguntar a ells. Jo sé el que em van dir ells, el que em va dir el Salvador Illa, no? El qual... Estic profundament agraït de la confiança i de les molèsties que es va prendre per tal de que jo anés al PSC. I la veritat, em va explicar un projecte ell. I ell m'ho va explicar on podia jo encaixar en aquest projecte i per què era important per aquest projecte, no? Per tal d'intentar defensar, no?, aquesta visió. I bueno, us proposo que parlar seguidet, no? Pues, potser també ajuda a que això sigui una de les seves opcions. En l'anterior mandat vostè va ser molt crític amb l'alcalde Ballesteros i amb el govern dels socialistes. El PSC de Salvador Illa és molt diferent al PSC de Josep Félix Ballesteros? Miri, li explico. Una cosa és la gestió local. Abans li deia, no?, que el PSC, una de les grans forces que té precisament és el tema de l'autonomia del món local, no?, que és un dels principis rectors del món municipal, l'autonomia local. Jo ara no m'han fet una lobotomia i dic, oi, m'encanta tot el que va fer Ballesteros, oi, que bé, quin bon alcalde. No, no, no ho faré, i si vaig criticar, em reafirmo amb les crítiques que li vaig fer. I ho he parlat amb ell també, i ell ho entén, perquè entén que és una cosa que és així, no? I per mi, doncs, bueno, no es va gestionar bé a Tarragona. Tot i que amb el senyor Ricomà, Ballesteros és el Kennedy de la gestió tarraconense, perquè clar, ho està fent tan malament que la veritat, moltíssima gent troba a faltar a Ballesteros i la seva gestió. Vostè també? Ara el votaria? Bueno, clar, perquè si ara milita el PSC, no milita el PSC, però formarà part d'unes llistes al PSC al Parlament, ara votaria Ballesteros com a alcalde? Si el senyor Ricomà, veient com ha anat, el senyor Ballesteros és el candidat del nostre partit, del PSC, jo el voto, òbviament. Òbviament, però és que no jo. Si es tornessin a fer ara eleccions, ai, mare, el Ricomà s'hi patiria, la veritat, no? I els comuns i molts altres, no? Però bueno, ja li dic, al final això òbviament és així, si volen tirar de maroteca que ho facin, que em reafirmaré, no?, en qualsevol crítica a nivell de gestió de Ballesteros. Altra cosa és que també ho podran veure vostès a nivell personal, no?, amb tots ells, sempre ha estat excel·lent
i també ha estat amb la resta de companys. Sempre poso la pobra Laia Estrada d'exemple, perquè jo em porto molt bé, jo me l'estimo a la Laia, me sembla una brillant política i és de la CUP. I com vostè comandrà a mi, no som precisament almes gemeles en quant a ideologia, no? I em sembla una persona brillant, brillant, no? I que sembla que també va al Parlament. Sí. Però, bueno, jo semblarà el plenari de Tarragona, estarem allà. Ja que ha dit que es refermen declaracions anteriors sobre el govern de Ballesteros, li recordo unes altres declaracions que va fer justament en aquest estudi, en aquest programa, fa 3 mesos, dient que no li agradava gens la política al Parlament. Mm. Li vaig preguntar aquell dia si vostè aspirava a anar a les llistes de Ciutadans a les eleccions catalanes. Va dir que no li agrada anar a la política al Parlament, que li agrada la política municipal. Doncs com han canviat les coses, no? Bueno, què farà el Parlament si no li agrada la feina? M'ha sorprès amb aquesta pregunta, senyor Laoz. No venia aquí pensant que me la faria. Doncs, i té preparada la resposta? Doncs pues miri, sí i no, perquè és dir la veritat. Quan tu dius la veritat no cal preparar res, no? I li diu un advocat que es dedica al penal. Miri, a mi el que m'agrada és la política local. M'agrada la política local, no ho puc evitar, m'agrada. El que a altres no els agrada, que és el fang, a mi m'encanta, me sento còmode, m'encanta anar a comprar el pa i que la senyora Montserrat me digui: Vinyuales, no tens idea de res, aquest carrer porta així... M'agrada, no ho puc evitar. I anar a un puesto i que te toquin i que et parlin i que te diguin coses que fas malament, m'agrada el contacte amb la gent, perquè si no com m'entero jo del que passa? Però és que a mi se m'explica un projecte que és portar aquesta forma de fer política, portar-ho al Parlament, precisament. I se'm demostra que el que volen és que el Parlament estigui molt a prop de la ciutadania, de tota la ciutadania, més igual independentistes, no independentistes, més igual. I que és la millor manera que tinc d'ajudar a Tarragona ara mateix, però no només a la meva ciutat, a la meva província. Província que li haig de reconèixer no té massa influència al Parlament de Catalunya actualment. I se m'assegura que això és una de les coses que es vol canviar. I li puc dir que llavors, sí, si aquesta és la forma de fer feina al Parlament, i tant que m'agrada el Parlament. Després tornem a la política local. Va d'independent en aquestes llistes al Parlament, però té previst afiliar-se al PSC en els pròxims mesos? Bueno, és una pregunta que m'han fet. Jo crec que ara el més just, no només per mi, sinó pels meus companys del PSC, és que jo entri ara com a independent, no? Jo crec que és lo just, no seria... jo mai seré un pata negra, no?, que diuen, això de Rancio Abolengo socialista. El Partit Socialista m'impressiona la seva història, no? Hi ha moltes persones que em diuen: ara estàs a un partit de partit, i és veritat. És què vol dir, un partit de veritat? No, de veritat. Ciutadans era, no, com deia de veritat, abans, un artefacte polític artificial. No, de veritat són artificial. Tots. De veritat són tots. El que passa que hi ha pocs partits que tinguin la història que té el PSC. El 2017, en el seu lloc, el del número 2 a les llistes del Parlament, anava Carles Castillo, que ara, recordem, anirà a les llistes d'Esquerra Republicana. I ara hi va vostè de número 2 en la llista del PSC al Parlament. Això vol dir que el PSC s'ha anat a la dreta? Si no, no em sortirà la paraula. Ja sé que no pots preguntar als periodistes, no? Però li semblo de dretes? Li he semblat de dretes alguna vegada? Vostè és més de dretes que Carles Castillo o no? Miri, és que jo no sé què és Carles Castillo. És una pregunta que l'hauria de fer ell. Jo el conec personalment i pues és amic de fa moltíssims anys, igual que la seva germana i sons pares. Si és d'esquerres o no, o és més d'esquerres, l'izquierdòmetro, pues no li sé dir. El que jo sí sé és que els actes que fa un a la seva vida és el que defineix, no? Com un és, no les seves paraules. Si no, aquells que parlen millor o escriuen millor pues serien les millors persones del món, i no sempre és així, no? Jo mai m'he comportat com una persona de dretes, mai he dit que sóc de dretes, he dit públicament que, bueno, que per exemple, Ciutadans hi havia de tot, però que jo queia del costat a l'esquerra, era innegable. Jo sóc una persona que va néixer a un barri obrer de Tarragona, jo sóc de Camp Clar, i bueno, jo no dic que ser de dretes és tan bo com ser d'esquerres, el que vostè vulgui, però és innegable i jo no puc evitar que jo em senti de progressista, em senti de la socialdemocràcia, i a més sapiguen una miqueta de la història d'Europa, crec que la socialdemocràcia ha portat totes aquelles fites socials que ara assumim com a pròpies, també la dreta, que també assumeix com a pròpies la dreta.
Si això no és per posar-li una estàtua a la socialdemocràcia, doncs digui'm vostè. Carles Castillo està al PSC, a les files del PSC, van a veure a la presó els líders independentistes, alguns líders independentistes, i això, en fi, va ser notícia destacada per moltíssima gent. Vostè entén que no hi aniria, no?, a la presó, a veure'ls? Jo és que, miri, jo vaig a veure a la presó els meus clients, però jo, si no, no haig d'anar a visitar a cap intern d'un centre penitenciari. Però està a favor dels indults? Miri, el tema dels indults, que es parla moltíssim i ara voldran des de molts partits fotre aquí, no? Gresca amb això. Mira, el tema dels indults està absolutament reglat jurídicament. Ara està en la fase de que el Tribunal Suprem faci els informes preceptius. Escolti, deixin treballar la justícia, de veritat. Per què hi ha tant d'interès en voler fer ús d'aquesta cosa, no? O sigui, per totes dues bandes, no? I seguro que no és el PSC el que fa ús d'això, li puc assegurar. Per un costat, oh, van indultar, i els altres, oh, no queren indultar. Llavors, en què quedem? Hay indultos, nosotros no queremos indultar. En què quedem? El que han de fer és deixar treballar la justícia, complir la llei, que al final és una cosa que sol donar bon resultat, i ara està en la fase dels informes preceptius del Tribunal Suprem i de veritat, crec que és un debat absolutament malintencionat i que al final doncs, bueno, s'hauria de tenir més respecte, no?, pels processos judicials. Es veu donant suport a un govern de socialistes, republicans i comuns a Catalunya? Jo em remeto a les paraules tant del Miquel com del Salvador, que no es formarà part d'un govern amb projectes independentistes. Ja ho han dit 8.700 vegades, a la tele, a la ràdio, a la premsa escrita, a tot arreu. Ens fotrem un cartell que posi això. Ja ho han dit, no es formarà un govern amb projectes independentistes. Si volen governar, però el PSC haurà de pactar amb algú. Pactaran, doncs, amb la dreta, de Ciutadans i del Partit Popular? Senyor Lot, sap vostè els resultats de les eleccions autonòmiques? El sap? Igual no, que jo, ningú. Òbviament no. Però, si però no, les enquestes diuen el que diuen. Clar, i les enquestes sempre encerten, no? Jo no sé ni per què anem a votar, però si hi ha enquestes... A vostè amb qui li agradaria governar? Escolti, amb el PSC. A mi m'agradaria governar... Vostè em pregunta amb qui m'agradaria governar. Jo li contesto. A mi m'agradaria governar amb Salvador Illa de president de la Generalitat. Amb un govern progressista. Amb un govern que pensi en invertir en allò important que és els CAPs, sanitat pública en general, en infraestructures, que presenti projectes molt importants per a aquesta terra, que són els projectes de la recuperació econòmica dels fons europeus. En això vull jo, que inverteixi en turisme, que inverteixi al final en aquest comerç que necessitem tant aquí, en imatge internacional, en recuperar al final aquesta embranzida, en indústria. Això vull, i això és Salvador Illa. A mi me diu, ara t'has enamorat del Salvador Illa? Doncs potser sí, m'he enamorat del Salvador. I del Miquel. Pues sí, escolti, mire, soy humano, tinc cor. Sí, m'han semblat dues persones que m'han sorprès moltíssim, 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 i en el sentit positiu. I a més, són gent de paraula, gent que té paraula, en política. A mi això, què vol que li digui? I a més, han mantingut un to moderat en una època d'una confrontació tal, i ells han mantingut el to moderat. El Miquel, en un moment molt difícil a Catalunya, innegable, i es va mantenir, va preferir, vostè abans deia, ah, perquè ara com Ciutadans s'enfon... No, no, ell va dir, no, si morim, morim, però amb els nostres ideals. I sap què li va passar? Que ara és el partit que les enquestes ens diuen moltes que guanyarem. Curiós, eh? Qui ho anava a dir? Votarem el 14 de febrer? Pues de moment sembla que sí. Però vostè és partidari de votar el 14 de febrer? Miri, jo... Crec que té recorregut els recursos presentats? Ara han de fer al·legacions fins al dia 21, me sembla, sí, no? Sí, fins demà. Fins demà, però és que no l'hi sé dir. Jo el que sí sé és que, home, hi havia aquest debat jurídic, no?, de qui podia convocar o no les eleccions, no? I segons van confirmar, era només el president de la Generalitat. Per tant, el tema de desconvocar unes eleccions... No sé fins a quin punt només ho pot fer també el president de la Generalitat, president que no tenim, no? Això sí, abans de marxar va enviar la pancarta aquesta al Museu Nacional de Catalunya, per fer-se el màrtir de la pàtria. La pandèmia s'està gestionant bé a Espanya? Miri, Espanya és un país complicat en quant a gestió sanitària, molt complicat, perquè són competències absolutament transferides a les comunitats autònomes. Per això el paper del ministre Salvador Illa, el que ha fet coordinant totes aquestes parts d'Espanya, de tal manera que cap ni una l'ha criticat. Ojo, cuidado, en aquesta Espanya nostra, que la mínima zasca, no? I són governs del PP, són governs molt diferents, no? No són governs socialistes només. Ha sabut coordinar i dir paraules bones també per la gestió.
Tot és millorable, tot és millorable. Tot a la vida, tot. Nosaltres els primers, tot és millorable. Els índexs de vacunació a nivell mundial d'Espanya estan sent dels més elevats. Dels més elevats. Que podria anar més ràpid? Pues sí. Que podria fer que no se vacunessin alcaldes? També. Però, escolti, hi ha coses que s'estan fent molt bé i altres que tots hem de millorar. I per desgràcia, quan veiem els índexs que hi ha a la resta d'Europa, doncs estem... Però vostè que parla tant de coordinació, per part del ministre Salvador Illa, vostè creu que hauria estat millor centralitzar les competències de sanitat igual que es va fer durant l'estat d'alarma primer? Bueno, al final, miri, quan ja... Hi hauria estat més fàcil gestionar-ho? A un advocat de Tarragona li pregunta a vostè com s'hauria de gestionar una pandèmia mundial i, escolti... No, li pregunto per les competències, perquè vostè ha vingut a dir que Salvador Illa es dedica a coordinar les competències que són en matèria de sanitat, i jo li pregunto si crec que hauria estat més efectiu centralitzar les competències. És que no ho sé, és que no ho sé. Per això li dic, o sigui... Humilment, jo què haig de saber, no? Això hi ha 8.000 tècnics, científics, de tota mena, que poden dir-ho. Potser, funcionalment, és molt més complicat centralitzar, perquè al final cada comunitat autònoma ho té tot més arreglat, com ha de ser la jerarquia de les ordres i tal, i si ara arriba una autoritat central, és... no ho sé, no ho sé. El que sí, estic convençut, quan s'aprèn una decisió com aquesta, de centralitzar en un moment donat i a la que es pot descentralitzar, jo crec que al final va ser per uns motius, òbviament, lògics, científics i raonables. Acabem ja. Anar al Parlament amb les llistes del PSC és el pas previ, és el primer pas per tornar a la política local tarragonina. Què tant li agrada amb els socialistes? Als socialistes, a mi m'agrada la política local, però li haig de dir, jo ara tinc una fita tan important com és entrar al Parlament per fer president de la Generalitat a Salvador Illa. Aquesta és la meva única fita. El PSC té moltíssima gent de qualitat, moltíssima. Tenim un grup municipal molt bo, molt bo. I ja ho deia quan no era jo socialista, ¿vale? Tenim la nostra portaveu, la Sandra, hi ha moltíssims companys, de moltíssima qualitat, de veritat. Escolti, quan arribi el moment, el PSC escollirà la candidata o el candidat que sigui millor pels interessos de Tarragona, no només del PSC. No? Però vostè s'oferirà? No, si veu amb ganes de ser cap de llista del PSC el 2023? Li agrada veure si em grava ara i així d'aquí uns anys... Escolti, miri, li torno a dir. La meva única fita a dia d'avui és, que no és poc, si em permet, no és poc, sí. És fer president i acabar amb 10 anys de procés. Jo li pregunto per següents fites, si és que en té. Si em vol preguntar per d'aquí 20 anys què faré, doncs potser estic a Madagascar allà venent cocos a una platja d'aquí 20 anys i si ho faig, l'invito a que em vingui a visitar, però no ho sé. Això no queda enregistrat també. també. Rubén Viñuales, costa de dir, ex-portaveu del grup de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona i ara número 2 en les llistes del PSC en les eleccions al Parlament, encara amb una data incerta. Avui ha estat el convidat del programa. Gràcies per compartir aquesta estona amb els nostres oients i que vagi molt bé. A tu, Ricard, com sempre. Gràcies, Rubén Viñuales, avui convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.